New York is the place of opportunities. If there is any place in this world that you want to come to be able to make it big or to go after your dreams, it is New York City. Barbara Streisand. Els castellers de Vilafranca han tornat de Nova York després d'aixecar castells davant del mític Empire State Building. Però aquesta no és la primera vegada que la colla de Vilafranca aixeca castells a milers de quilòmetres de casa. Ara parlem amb un home que ha anat a fer castells a lloc com, per exemple, Xile o l'Índia. És en David Miret, que va ser cap de colla dels castellers de Vilafranca entre 2008 i 2011 i, a més, és guanyador del Premi Català de l'any 2010. David, bona tarda. Bona tarda. Se't fa estrany encara que et presenti com a va ser cap de colla? No, jo tinc bastant assumit. Sí? Sí, perquè els assajos, la dinàmica castellera, la dinàmica d'assajos ha començat des del mes de febrer a la colla i he assistit a moltíssims assajos i actuacions on no he sigut al cap de colla i sí, ho tinc ja molt interioritzat. Uh-huh. Per això, això es porta com a les venes, no? Sí, naixem castellers, ja... Jo sóc d'aquells nadons que anaven vestits de casteller, el meu pare era casteller, el meu germà també... I ho hem viscut molt tota la vida de la família. I llavors, bé, jo tenia clar que el dia que no fos cap de colla, doncs seguiria la colla. I per què algú deixa de ser cap de colla? Perquè bueno, la meva colla ens ho plantegem cada 4 anys i ens presentem una candidatura amb un president i un cap de colla i la dinàmica és aquesta, intentar no cremar la gent que tirem del carro i que deixem de dirigir però estem allà donant un cop de mà i ara mana un noi 4 anys, si vol seguir 4 anys més... En principi van un grup liderat per el Pere Almirall i el Jou Cabré, que és el president, no? Són ja la vessant institucional i la vessant més tècnica, no? I ells manaran ara durant 4 anys, fins al 2015, no? 12, 13, 14, 15, i el 16 manarà un altre cap de colla, o si volen seguir hauran de sotmetre el seu càrrec. Però què vol dir manar amb castells? Liderar les accions, liderar els assajos, liderar els viatges, liderar el... Ets un guardiola. Ets un guardiola dels castells. Sí. Aviam, el cap de colla té la vessant tècnica, la vessant de liderar les accions castelleres, no? El cap de colla seria l'entrenador, per dir-ho d'una manera, i el president exerceix de president, ara, per exemple, si s'ha anat a Nova York, doncs s'ha buscat un finançament, bàsicament, sí que hi ha hagut col·laboradors, però s'ha tirat molt de gent de particulars. I, bueno, vam estar de sort que hi ha hagut algun recolzament institucional. A l'Ajuntament de Vilafranca també una mica, però en èpoques de crisi t'has espavilat bastant. Però, bueno... Ha coincidit amb l'inauguració d'uns albergs, per exemple, una cadena d'albergs catalans. El Equity. Mm-hmm. I llavors s'ha anat convidat allà. S'ha buscat l'obra social de Caixa Penedès, també ha donat un recolzament. Ah, sí, el president, el director, poder. El director de l'obra social de Caixa Penedès. No. Estàs inventant, això? Bueno, per portar una dada. Clar, doncs no cal, si és inventada, no cal que la portis. No. Escolta'm una cosa, David. Tu no has pogut anar, o no has volgut anar a Nova York? No has pogut anar. Però suposo que has fet un seguiment continu, sí, de com estaven anant les coses. Sí, Twitter funciona molt bé. Aquí, a més, vinc ben documentat amb ja tot el que passa cada dia. Ja et veig per de papers aquí, dia. Sí, sí. S'han fet castells als llocs més emblemàtics. Això seria el... I s'han fet castells amb dalt d'un terrat a prop de l'Empire State, amb una fotografia molt xula, amb un edifici, una terrassa a la 20a planta, un edifici... Va sortir amb diaris d'aquí. Ah, sí, quin vèrtic! Recordem que els castellers de Vilafranca han aixecat castells al terrat, com deia ara, d'un gratacel davant de l'Empire State, al Battery Park, al Central Park, també a Brooklyn, i suposo que deuen estar com rebentats, pobra gent, perquè clar... Sí, amb el gel lag i tot això... Això es podia fer per tot el món, trobo. Si veus la imatge dels castellers davant dels edificis més emblemàtics del món, és una bona promoció dels castells. Si hi ha algú que té calés... Cara, també... De fet, hi ha un cronista del New York Times que es diu James Barron, que va fer pinya en un castell per explicar l'experiència i diu que va quedar absolutament impactat. L'article va dir que els castellers sou el New York Giants de la construcció de les torres humanes. Carai, la veritat és que el fenomen casteller és a tot arreu on l'exportes és al·lucinant l'alegria i la joia i l'impacte que crea, no? A la Índia hi vam anar-hi, precisament. Jo destacaria molt de la Índia l'any passat que vam anar-hi, i vam anar-hi perquè allà també fan castells. Exacte. Hi ha els Govindes i fan, des que ens coneixen la nostra realitat,
ells feien estructures de 6 i de 7 i últimament volen fer castells de 9 i de 10 com nosaltres, no? Llavors hi ha allà es mouen molt per classes socials, hi ha un mecenes que es diu Gitendre, que és el que promociona aquestes activitats allà a Tànet, és a prop de Bombai, és on vam anar nosaltres, i ell ens va allotjar allà, no? La colla es va pagar el desplaçament i vam estar allotjats allà. Home, podia haver un intercanvi aquí, no? Van venir a Vilafranca, hi ha uns quants govindes, van fer un castell de 7 també i... S'assemblen els nostres? No molt. No. Ells... Home, són molt diferents, ells. Estan parlant dels castells. Unes estructures que només assagen durant 2 mesos. Diríem, nosaltres partim d'estructures... Jo, per exemple, jo podria aguantar 4 persones a sobre meu, això és un pilar de 5 net, i això requereix de molt d'assaig, no? Tu sol? Sí. No comptis el xulo, que jo no aguanto 6, eh? El Roger de Gràcia no s'ho creu, diu. Això és l'essència del pilar de 8. Exacte, aquí som 4, que no t'ho fem... Però 4 d'un pes concret? Evidentment. Canalla, eh? El pilar de 5 net... Sí, bueno, només de pensar que un em puja a sobre i ja em fot mal l'esquena. El pilar de 5 net. És l'essència del pilar de 8. El pilar de 8 és un castell amb peu, folre i manilles, no? Tu agafes el pilar de 5 net, que són 5 persones sobre l'altre, la poses sobre una pinya, tens un pilar de 6. La poses sobre una pinya i un folre, tens un pilar de 7. És més fàcil. I sobre una pinya, un folre i unes manilles, tens un pilar de 8, no? Llavors ells, els indis, per aconseguir el pilar de 8, fan moltes pinyes, molts folres, i al final només queden 3 persones soles. Llavors la tècnica aquesta, clar, és molt més senzilla, també requereix de molta coordinació i... vaja, que hi hagi una... Posen més contrafort, ells. Sí, van posar molta més... Són 3.000. Són molt pastissos, són molt pastissos. Sí. Uns 3.000, no?, per fer això. A baix no ho compacten tant com nosaltres i cauen a terra, també. Sí, oh, mare de Déu. Sí, és més una mica... I rebota. Però, perdona, 3.000 és una borrada, això que has dit. No, m'he intentat imaginar. No, 3.000 persones. No, menys. Una bona pinya, quants té? Una bona pinya d'un castell de nou, mínim 300 persones. Veus? Sí, per anar de bolos. Per anar de bolos. Donar a menjar a tota aquesta gent. Els de sota vam menjar molt, a més. Perquè tu eres enxaneta o de baix? Va, home, jo soc dels de sota. Jo no sé, però tu... Què? Jo què sé? Com a feixaneta? De petita, vi. Home, de petitó. Escolta una cosa, a Xile també hi veu anar? A Xile també. A Xile va ser una cosa molt, molt extraordinària, perquè es veu que un bon dia un catedràtic de la Universitat de Xile va aparèixer a la plaça Sant Jaume i va veure els castells. I ell, bueno, estava molt... Em sembla que era un catedràtic en sociologia. Es va flipar. Va dir, això ho haig d'implantar al meu país perquè estem desmembrats, l'associacionisme no existeix, el Pinochet ens ha fet molt de mal, i la cohesió social que generen els castells, en què tots servim, que no hi ha barreres... Doncs això ho haig d'implantar allà. I es va posar en contacte amb la nostra colla i via mails, pim-pam, primer va anar un destacament de castellers allà i el 2008 vam anar-hi molts i vam lograr fer castells grossos i allà també s'estan fent castells. A Xile també hi ha una realitat castellera, aquest home ho ha pogut implantar com a crèdits dins les escoles d'allà i els polítics també hi han vist... I té raó aquest sociòleg? O sigui, realment fer castells és molt més que fer... una pinya i un folre i una torre i una xaneta i no sé quantes coses més. Home, hi ha molta... Sí. Vull dir, hi ha un esperit casteller. Sí. Hi ha una secta. Funcionen... No, no és secta, és esperit d'unió. No, perquè són molts i les sectes normalment són molt reduïdes. Però tothom pot formar part d'una colla? Tothom pot formar part. Si veniu amb un assaig us integrarem i us farem allà... Jo tinc malament, eh? Sí. Tu tens malament del reuma. Dilluns, dimecres i divendres. Les quarts de... Però jo puc servir? Jo puc servir? Fas una pinta fantàstica. I una cosa, si estàs allà mig del castell i també tens un pet, per exemple. Ai, mira. No, però una mica hi ha de tot. Què passa? Els castells fan olor de tot. És una barreja d'olors, de personatges i de sentiments. Passa que no et deixarem marxar. Clar. I els del voltant tampoc marxaran. Si estàs en una pinya d'un castell... Ja pots deixar sobre que t'hi aguantant a campió. Heu fet moltes actuacions per Europa, Alemanya, Itàlia, França, el Regne Unit, a Polònia... La gent s'emociona de la mateixa manera perquè... Jo recordo haver vist el meu primer castell a Plaça Sant Jaume, un Sant Jordi, em sembla que si no recordo malament. Mercè devia ser, o Sant Jordi, possiblement també... Potser era una Mercè. No m'ho estic inventant. Potser era una Mercè. I recordo plorar. Jo no sabia de què anava la cosa. Jo no havia vist mai. Sí, una mica bueno, tu també. Vull dir, de seguida plora, també. Què us passa a vosaltres dos, també? No, de seguida plora. Em vaig emocionar. No, la gent que no m'ha vist mai s'impacta molt. A la vegada, també, s'ha de dir que si vas a l'estranger i caus,
No en tenen res. És un retornant molt, molt fotut. Un cop vam fer un castell de set a Bèlgica, me'n recordo, i a tot de gent doncs, ens tractaven de bojos. Vam caure, per mala sort, amb un 3 de 7. Una cosa que dius, normalment no ha de caure mai, però vam estar de mala sort i vam caure. No? I recordo que bueno, allà ja ens volien fer parar i van dir, sisplau, no torneu a caure, proveu-los més petits. De veritat? Sí, sí. Clar, perquè era com un fracàs per ells. Aquí s'entén, la caiguda s'entén aquí. S'entén perquè coneixem l'heroïcitat, o sigui, la complicació, la complexitat de la cosa, no? Sempre es busca no caure, eh? Això és una premissa que la gent té molt al màxim ja i cada cop, tot i que protegim al màxim la canalla amb cascos, protectors dentals, s'intenta descarregar el castell, eh? I la culpa? O sigui, existeix la culpa? Sí, el cap de colló té molta culpa. Jo sempre que em caia un castell quan el liderava, doncs em sabia molt de greu. Perquè s'han de descarregar els castells i cada cop es va més. Es parla que la història bicentenària dels castells al 1900 el castell es considerava descarregat quan l'enxaneta tocava a terra. Imagina't. I ara molts cops... Quan baixa l'enxaneta. Sí. Ara no, es considera carregat... Bueno, no es considera carregat quan el castell està... Ah, carregat. Pensava que carregat. Què és més complicat, carregar o descarregar? Tot és complexa. Ho dic perquè un cop has carregat, és una mica tens aquella eufòria, no? Que sí, evidentment. Que és més difícil baixar. L'optimisme que genera el fet de carregar un castell, haver sentit l'aleta, va. Doncs t'ajuda i dona moltes forces, un cop, sí. Mira, a mi ha fet això i se l'ha posat la pell de gallina. I aquell vídeo que hi ha a la catedral de Girona, l'has vist, aquell vídeo? Allò està bé, també. És fort, allò. Allò es deveig plorar jo. Veus, ets un bleda. Sí, hi ha ratos que sí. Molts empresaris buscant coses d'aquestes. Allò és un vídeo de promoció. Vinga'n, si caus, t'has d'aixecar. I l'important és saber-se aixecar després de cada caiguda. Es pot fer molta filosofia per dir els castells, eh? Per això et preguntava si n'hi havia tanta. Com en fem. No, no n'hi ha tanta. Això volia sentir. Ens estimem molt la colla i fem grans castells i volem fer els castells més grans i per això és autosuperació. I ha canviat alguna cosa el fet que la UNESCO us declarés Patrimoni Immaterial de la Humanitat? Creus que us ha donat una projecció més universal o no? Un poc o molt, sí, a l'estranger sobretot, però aquí els que fèiem castells en seguim fent i tampoc és una cosa... Els castells i a tu què et va emocionar més? Aquest dia o quan va ser nomenat català de l'any? Ni una cosa ni l'altra, potser. Ni una cosa, per això t'anava a dir les coses. Emocionada, ja. Home, deixa't anar una mica. Suro que estoma. Fes una mica el bleda, va. El reconeixement al català de l'any va ser un reconeixement al món casteller a nivell català, que potser està molt bé, i l'altre va ser més universal, no? Però diríem que els que fem castells tota la vida seguirem fent castells independentment del reconeixement que ens facin, no? Lo del català de l'any també s'ha de dir que va ser que tenia una cleca tremenda de castellers allà votant com a cosacos. Oh. I que tampoc no... Es veu en el món casteller? Es veu? Es veu. No, no. Que si es veu viu, vols dir? Sí. Perquè hi ha set. Però no? Perquè a la colla foteu pinta de fotre bons tecs, no? També, però cada cop es vigila més. Sí, això, però ideu, un plan esportista... Sobretot la gent que té una posició compromesa. Sí que pots anar a la pinya amb una fartera i ho poses allà ben aixafat. Hi ha algú que queda dormit allà a la pinya, no? Allà... Però és important la condició física i sobretot en grans diades haver dormit, perquè normalment en castells a ple sol i... A la plaça que hi ha de Tarragona, que sí, aquell sol. Hi ha límit d'això dels castells? Vull dir, una torre de 15... Sí, que hi ha límit. Bueno, tot dependrà de la dedicació de la gent, no? De com s'impliqui la gent als assajos. Però cada cop es van assolint més reptes, no? Sí, i cada cop s'assaja més, també, no? Hi ha algú que pugui dir, arribarem a 15? Fotrem 15 pisos? No. On estem, ara, 9? Ara estem a 10. 10. El 3 de 10 es va fent. No molt, però es va fent. Hòstia, no m'imagino, això. No, jo enfilar-me dos, no, i ja els jo ni pinya, mira què et dic. Els hi arrojaria tot. I què teniu els castellers de Vilafranca, que realment us heu convertit com en la icona dels castells, i ara hi haurà gent que s'enfadarà, ho sé. Ui, a Vilafranca mateix, Però és així. Teniu unes lluites sí, allà a Vilafranca. Sí, però és així. No sé, suposo que tenim un passat amb una tradició molt important, amb una tradició de fer castells important i que hem aconseguit enllaçar uns anys amb forces èxits i anar esperonant la nostra gent i bé, que som treballadors i que no ens refiem de res i que assagem dilluns, dimecres i divendres i que ens agrada molt fer castells. Tot l'any? Tot l'any no, però comencem dos assajos a partir del març i després ja l'abril i ens hi posem. Si tu li dies. Dius assaig? És un assaig o un entrenament? Diem assaig. Diem assaig. Però feu flexions? No fem flexions, però no aniria malament fer una mica d'escalfament físic. I quantes hores un assaig?
2 hores i divendres possiblement 3. Per organitzar, només la pinya són 300, imagina't. Sí, per fer callar 300 persones. Exacte, si aquí amb les reunions que fem nosaltres de 12 estem 3 hores i mitja ja, per concentrar-nos. David Miret, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a la Tribu de Catalunya Ràdio. Suposo que continues vinculat al món dels castells, sí, inevitablement, sí, ho portes a l'ADN. I tant, evidentment. Esperem que així sigui, que vagi molt bé. Que tinguem una bona temporada de tots els castellers. Exactament, bona tarda. Amunt, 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 am